Per una banda, hem fet un esforç rècord en energia solar fotovoltaica, planificant totes les cobertes d'equipaments terciaris dels ajuntaments metropolitans i els aparcaments públics en superfície per instal·lar-hi energia solar fotovoltaica. A més, també hem fet un esforç d'execució d'instal·lacions solars ingent, arribant a final d'aquest any als 15 megawatts d'instal·lacions solars en coberta. I el que és més important, consolidant i definint nous models per executar energia solar fotovoltaica més ràpida i a cost zero, a cost inicial zero, amb el que es coneixen models ESCO o models PPA. A més, també hem treballat amb fotolineres, pèrgoles solars, amb punts de recàrrega de vehicle elèctric, que precisament tenen un component sensibilitzador i d'acostar la solar fotovoltaica i la recàrrega de vehicle elèctric a la via pública, doncs també per, d'alguna manera, sensibilitzar a la ciutadania en aquest nou model energètic d'una forma molt condensada i senzilla. En la banda de l'eficiència energètica, ens hem dedicat a l'optimització de potències de subministraments dels edificis i enllumenats públics dels ajuntaments metropolitans, arribant a un potencial enorme per, a partir d'aquestes factures molt ben optimitzades, iniciar un desplegament d'auditories d'eficiència energètica massiu en 80 edificis i 2 enllumenats públics que executarem precisament amb aquest mateix model ESCO d'inversió inicial zero. I finalment hem posat en marxa la Taulada, un servei d'assessorament a ciutadania i a pimes per fomentar l'autoconsum solar des d'una perspectiva independent i d'un consell neutral que podem donar com a administració pública. Tenim bàsicament dos eixos estratègics. El primer, aconseguir que el 2030 els ajuntaments metropolitans siguin neutres en emissions, i això ho farem instal·lant 150 megawatts pic d'energia solar fotovoltaica i, per altra banda, reduint el 40% el consum d'energia d'aquests edificis i enllumenat públic. I, en segon lloc, tenim l'eix de ciutadania i pimes per fomentar comunitats energètiques amb aquest suport que hem començat a posar en marxa de la Taulada i que ha de permetre accelerar aquest desplegament d'energia solar fotovoltaica en el sector privat. La Taulada ha arrencat aquest mandat fa pocs mesos i és un servei d'assessorament universal, presencial en 4 municipis pilot i virtual 24 hores en qualsevol municipi de l'àrea metropolitana, i que permet a ciutadania i pimes obtenir un consell neutral i independent respecte a l'energia solar fotovoltaica d'autoconsum, l'autoconsum compartit i les comunitats energètiques. És un servei que, per tant, s'hi pot accedir a través de la web de l'AMB, a través del telèfon o del WhatsApp que estan disponibles a la ciutadania, o fins i tot concertant cita prèvia en aquests municipis on hem arrencat de forma pilot l'assessorament presencial. L'educació ambiental és essencial per consolidar la feina d'emergència que estem fent avui en dia. Si tota la feina de transició energètica, d'adaptació al canvi climàtic que estem fent avui no té una continuïtat en les futures generacions, haurà estat en va. Per tant, és molt important per permetre consolidar aquest canvi cultural que necessitem implementar avui en dia. En primer lloc, ha de ser un canvi ràpid. Malauradament, no tenim temps per perdre i tenim molt poc temps per evitar que aquest canvi climàtic sigui irreversible. En segon lloc, ha d'estar basat en la ciència, en dades, i no en intuïcions o en apriorismes. I finalment, cal que prenguem consciència
que és un canvi que comportarà adaptacions en la nostra manera de consumir i en la nostra manera de viure. No són canvis greus, són canvis en els quals ens podem adaptar perfectament, però hem de prendre consciència que a l'edat del petroli no hi podem tornar i que, per tant, per fer possible aquesta transició, ha de ser ràpida, basada en dades i prenent consciència de les modificacions en el nostre patró de consum i de vida que haurem d'incorporar.